L'àrea d'educadors de Text La Galera és un espai pensat per facilitar la teva tasca docent. Dins disposaràs de la teva prestatgeria personal, la del teu centre educatiu i un espai amb els recursos propis que afegeixis o marquis com a favorits. Podràs accedir a tots els recursos prescrits pel teu centre, personalitzar la teva prestatgeria per accedir als recursos que facis servir més sovint i modificar-la de manera autònoma. A l'inici del curs, trobaràs la teva prestatgeria buida, perquè puguis posar-hi els materials per al nou curs. Per omplir-la, hauràs d'anar a Llibres del centre. Hi trobaràs els recursos que prescriu la teva escola, endreçats per etapes. Hi podràs afegir o treure recursos de la teva prestatgeria personal de manera fàcil i ràpida, sempre que vulguis. Fixa't en la mini prestatgeria de la dreta, per veure en tot moment el que has afegit. Per accedir als recursos dels llibres seleccionats, hauràs d'anar als Meus llibres. Fes clic sobre la coberta per accedir als recursos. Ves als Meus recursos per accedir o gestionar els recursos didàctics que hagis pujat o marcat com a favorits. Els recursos que hagis pujat tu estaran sempre a la teva disposició, encara que comenci un nou curs.